Jo t'estimo, només això. Et vas portar fatal. No és veritat. De sobte ja no em trucaves. Mai vas dir per què. És difícil, crec. Perquè no tinc una feina. No, puc fer això. Pel meu germà. No, què? No hi tornis ara, eh? És lleig. Digui que no hi tornis! Seu nom. M'ha caigut bé. Tu sempre darrere un bon tros de carn morena. A mi no ho faràs, no? Però un d'aquests, eh?